Angela, els nostres genitors, especials per la mainada, els amics de la cultura per tota la família, en Joanot, el tanto amb les seves mans, la Lisenda, en Bernat, i aquí el tasso de pitrions, la Mirna i en Quirza, festa major que agafa el nom del nostre genitor. Moltíssimes gràcies, Taleia. Un aplaudiment pels grallers i per tots els nostres que